és campió. Bé, estem de nou aquí, després del descans, han sortit els jugadors dels dos equips, el Porreig a la nostra dreta, el Benavàs a la nostra esquerra. El Porreig en aquesta ocasió atacarà cap a la banda oest i el Navàs cap a la banda est. Falta sortir encara l'àrbitre, que ho fa en aquests moments, i esperem que d'un moment a l'altre comenci doncs aquesta segona meitat, que com podeu veure serà amb llum artificial. De totes maneres, la il·luminació no serà la més adient, perquè veiem que hi ha focus que no van. Ja és fluixeta la llum que hi ha, només falta que hi hagi algun foco que no va. Però bé, hauran de jugar una miqueta com es pugui. Esperem doncs que el Porreig en aquesta segona meitat, doncs, no sé, l'entrenador, el Jordi Bés, els hagi donat alguns consells i intentin, dintre del que es pugui, fer algun altre tipus de jugades. Aviam si tenim alguna oportunitat de gol, que no n'hem tingut gairebé cap. El Navàs n'ha tingut un parell i una l'ha col·locada. I el Navàs té una forma de joc que és més contundent, més tosco el futbol que fa, potser, però molt eficaç. De totes maneres, tinguem en compte que el Navàs ara juga amb un jugador menys. Això sempre és important. O sigui, són 11 contra 10. De totes maneres, de la manera que juguen, que ja dic que no van amb contemplacions, el Porreig intenta fer jugada de pilota, jugada rasa, la pilota rasada, el Navàs és més de força, tirar i endavant. Estan fent exercicis d'escalfament, s'estan... fa fred i per tant tenen de córrer. Bé, a punt de treure del centre del camp, ho fan en aquests moments el Porreig. Esperem doncs que la cosa funcioni més bé que no pas a la primera part. Aviam com anirà això. El Porreig continua jugant amb pilota ben rasa, jugant sempre buscant l'home, no complicant-se la vida, però de totes maneres, de moment encara no han sortit del seu camp. Ara ho faran, sí. Directe a les mans del porter, una pilota llarga, sense cap tipus de problema pel porter del Navàs, Penya. Treu fort, endavant, com sempre. Una pilota que sense gaires problemes pel Porreig. Allà amb aquesta jugada el Porreig en treu algun profit. Com sempre, ui, mare de Déu, quina pilotada. Això és xutar sense contemplacions, però la pilota ha sortit fora del camp, que torna a venir ara, però ha anat molt enfora. Quan diem fora del camp volem dir que ha sortit o fora al carrer, perquè ja ha sortit més d'una vegada. Treu el porter, i ara com cada vegada veiem que ho fa, abans ho fèiem curt, ara no, ara ja ho treu sempre llarga. Falta contra el Navàs. Sobre la falta el Porreig. Molt bé, quin xut que semblava que no, però el porter del Navàs ha estat molt encertat. Anava per la capelleta, o sigui, ben bé per l'esquadra, però el porter del Navàs estava ben col·locat i ha pogut treure a corna aquesta pilota, que ha sigut un xut espectacular. Molt bé, el primer xut que veiem en perill del Porreig.
Contraatac del Navàs, però l'ha tallat el Porreig. Aviam si en traiem profit perquè els agafem una miqueta contra... Gol! Gol del Porreig! El Porreig acaba d'empatar. Molt bé, amb aquesta jugada. El Porreig, el porter, sembla que s'ha fet mal, però no. Empata un gol. No hem pogut veure qui ha sigut el que ha rematat. No hem pogut veure perquè la jugada era una miqueta embolicada. Sí. O ha sigut una rematada de cap i ha fet gol i el porter del Navàs veiem que no s'aixeca de terra i ha sigut una topada amb el davanter del Porreig amb el que ha fet el gol. Suposo que no serà res. El porter ja es va reincorporant una miqueta. El porter encara no s'incorpora, el tenim allà a terra, envoltat de jugadors del Navàs i l'àrbitre. De totes maneres ha sortit el massatgista, suposem que no serà res, que es podrà reincorporar i continuar jugant. Ara són els del Porreig que animen el seu equip, l'afició del Porreig. Aviam, de totes maneres ha estat molt bé. Aquesta porta, com sempre hem vist, és la porta que li va més bé atacar, el Porreig. Dóna la impressió que el camp fa baixada cap allà. Però, no sé, queda com més recollit. Al final s'ha reincorporat el porter. No sé què li diu l'àrbitre, el protesta. Li diu alguna cosa, però el gol ha pujat al marcador. Encara que no veiem... ha pujat al marcador, però no hi ha... Ara sí, el marcador electrònic anava en retras. Un jugador del Porreig que ha caigut aquí a terra, lesionat. No sabem, no veiem el número del jugador que està a terra, el número 3, el Sergi que ha quedat lesionat a terra, es queixa d'un cop a la clavícula, amb una topada que ha tingut amb un jugador del Navàs. De moment el jugador no s'aixeca. Bé, sembla ser que sí, que al final s'aixeca, encara que es queixa, però esperem que es pugui... No sabem... No és la panxa, o sigui, el baix estómac, que li ha... algun cop que li han donat. Molt deportivament el Navàs dona la pilota amb el Porreig, perquè l'havia treta... un jugador del Porreig perquè fos atesa el seu jugador. Bé, ara la cosa s'ha igualat una miqueta. El Navàs, com sempre, a la defensiva. Molt ben tallada de moment, però el Porreig sempre intenta jugar, treure la pilota netament i ho fan. Molt bé, el Navàs ara s'ha estirat una miqueta, el resultat li ha canviat, amb una mala entrega del jugador del Porreig que l'ha aprofitat un del Navàs. Ha relliscat el jugador del Porreig, un centre que pot ser difícil, sort que l'ha tret... Estan a sobre del... La pilota sortirà pel fons de la porteria defensada
pel porter del Porreig Canal, Gregori. Una jugada sense conseqüències. Trurà de porta el Porreig. Fam curt sobre el defensa, intenten jugar-la. El Namàs ha canviat la seva tàctica, s'ha estirat una miqueta, però de totes maneres... Oi, aquesta jugada, llàstima que li ha sortit molt alta per sobre de la porteria defensada per Penya. El davanter aquest del Porreig, que rematava de cap, té molta envergadura. És el Balmes, el Balmes s'ha de... Treu fort el porter del Navàs cap al mig del camp. Molt bé, molt bé. Aviam aquesta jugada del porter. Molt bé el porter del Navàs, aquesta jugada que anava forta. La pilota sortirà a fora de banda, favorable al Porreig. Ha sigut una jugada bastant complicada pel Navàs. El Porreig sembla que s'ha espavilat una miqueta en aquesta segona meitat. Molt bé el porter del Navàs, molt ben bloquejada. De moment veiem, doncs, ja dues o tres intervencions del porter del Navàs, vol dir que el Porreig ataca més. I el resultat ha estat que un ha anat a dintre ja, o sigui, estem a un. Falta que evita l'àrbitre, favorable a Navàs. Falta que pot ser perillosa, que va cap a dintre i el Navàs s'estira cap a l'àrea del Porreig. La falta és al mig del camp, a la banda dreta del Navàs. Ha optat no per xutar, sinó per centrar-la. La pilota ha sortit de fons i allà el porter Gregori l'entrega amb el defensa, que intenta construir jugada cap endavant. El Navàs ja no està tan replegat com estava, però de totes maneres també ho té més difícil per defensar. Una jugada que ha fet una passada molt llarga i el porter del Navàs ha estat amb compte i l'ha pogut atrapar abans que hi arribés el jugador del Porreig. Saca, treu molt fort de porta cada vegada. Apa, aquí, quina jugada més bona. El porter del Navàs ha sigut valent en aquesta jugada i el jugador del Porreig ha intentat, com que el porter estava fora de la porta, ha intentat col·locar-li, però la pilota ha sortit desviada per la banda dreta de la porta del porter Penya. Una jugada perillosa i ben intencionada per això, per part del Porreig.
fora de favorable al Porreig, en una jugada davant nostra, hi ha hagut el jugador de la base es queixava d'una puntada de peu, però no ha passat res, o sigui que són coses del futbol. Si no li hagués posat el peu no li hagués tocat. Protesta l'afició del Navàs perquè aquesta falta és davant d'ells. El jugador del Porreig ha entrat una miqueta amb força. Falta contra el Porreig, ben bé en la línia que divideix el terreny de joc, al mig del camp. Xut molt ben tirat des d'allà. No. El Navàs té, és molt... un joc, diguéssim, més agressiu. Porret juga molt... Aviam si en treuen profit aquesta jugada. Ma, no sé.
el mig de guarda de Lluís. Sí, sí, o sigui... Ha estat aportada una mica per dos pel Navas, no? Sí, sí. Però fan un contratoc, un contracop molt, molt bo al Navas. O sigui, són... A la pilota ha sortit de banda. Aquest és l'ambient que hi ha aquí al camp de futbol. Sí, és de les vegades que s'hi veu ambient. Això és el que fa, doncs, que siguin equips d'un a prop de l'altre. Hi ha una quantitat de gent de Navas, clar, van ben classificats i volen... i tenen la seva afició, també. I el Porreig, també, avui també hi ha molta gent, però bé, bé, però de moment es comporten molt bé, o sigui, les seves aficions animen els seus equips, però de moment d'una forma molt correcta. Tornarem a veure com acaba aquest derbi, un derbi que s'ha plantejat com una rivalitat intercomarcal, perquè és que a més hi ha un equip del Bages i un del Berguedà, sí, però que en definitiva són dos veïns. Sí, sí, no, i de totes maneres els equips que, esclar, a la classificació van una davant de l'altra, però ve una jugada perillosa ara, xuta molt fort, però el Navas sempre van molt... Bé, què vol fer? No, no, però passa res. Una topada és una topada. El joc, el futbol té aquestes coses, o sigui... Aquest crida molt, eh? Home, sí. Allà és l'afició del Porreig, allà, per això, eh? No, no, molt bé, molt bé, o sigui que... El Navas ha d'admetre que juga fora, eh? Sí, bueno, home, esclar, però com van ben classificats, si avui haguessin guanyat, guanyessin, em sembla que atrapen el Porreig, o sigui que, de totes maneres, el Porreig, si empatés, quedarien igual, que el Porreig primer aniria davant i el Navas quedaria segon. Però aviam, encara falta molta estona i ja veurem com acaba tot això, perquè el joc està molt viu. Gràcies, Àngel, moltes gràcies. Vinga. Això és targeta. Suposo que serà targeta, sí, perquè... anava endavant, anava a construir jugada. De fet, tenim una il·luminació bastant eficient, no, la cosa. Ja n'hi ha poca i algun foco que falla i no es veu gaire bé, però de totes maneres suposo que la pilota la veuen. Traurà la falta el Porreig aquí del mig del camp, segueix endavant, com sempre, passant-se-la. Ara sí, la pilota endavant, endavant, sortirà el porter, la bloquejarà. Molt bé. Entrava el davanter del Porreig, però el porter ha estat molt segur. Puntada de peu fort endavant, sempre. El porter... Fora de banda favorable pel Porreig. Aviam, que això és una jugada d'atac. Jugades embolicades al mig del camp, però no passa res. Falta cap a, falta del jugador del Porreig, assenyala l'àrbitre, molt a l'àrea, o sigui, fora de l'àrea, però a l'alçada de l'àrea del Navas. Trobarà la falta al porter, perquè com que juguen amb un jugador menys, intenten aprofitar-lo tant com sigui possible, perquè quan surten amb aquestes faltes, el porter treu molt fort i porta la pilota dintre del camp del Porreig, i allà hi ha tots els jugadors del Navas, són tots allà. Com podeu sentir, l'afició del Porreig està contenta i anima el seu equip tant com pot. Molt bé,
El Navàs intenta ja contenir aquí el començament, però el Porret juga molt bé, com sempre, pilota rasa, jugant a futbol. El porter del Navàs està molt encertat amb aquestes jugades que tiren a sobre l'àrea. Oh, llàstima! Tenia una oportunitat, però li ha sortit la pilota desviada i una mica a l'aire. S'ha precipitat una miqueta i no l'ha pogut col·locar bé. I sembla que hi haurà un canvi a les files del Navàs. Si marxa un jugador del Navàs, hi ha un canvi. Un jugador de mig de camp. No tenim l'alineació del Navàs, no sabem com se diu el jugador que surt ara, però que sí que hi ha un canvi. Hi ha un canvi de posicions. El jugador dona orientacions. Dos canvis. Jugadors de refresc. Suposo que estaven bastant cansats. Té de treure de porta el porter del Navàs, el porter Penya. Té la pilota situada a l'àrea petita. I traurà amb el peu esquerre, molt fort, com sempre, cap al camp del Porreig. Una jugada una miqueta embolicada, però... molt bé, aquí en jugades anirà directament a fora. Àrbit, espavila! No vulguis enganyar l'àrbit, diu la toca, no, la que l'ha tocat malament el jugador del Navàs. Sense conseqüències aquesta jugada, aquest contraatac del Porreig, una jugada molt, molt forta cap endavant, i com sempre el porter del Navàs, quan treu de porta, ja la... i arriba gairebé a l'àrea del Porreig. El jugador del Navàs ha caigut. Jugadors que van per terra contínuament. Un jugador del Navàs que ha fet la trabaneta amb un jugador del Porreig allà a la banda, però l'àrbitre no assenyala res, sembla ser, o sí. Sí, falta. Falta del jugador del Navàs contra el del Porreig. Treu la falta el Porreig. Jugant-la molt bé sempre, buscant el jugador, ho fan molt bé això. Mans del jugador, però... el Navàs treu la pilota més descontroladament, però la treu. El Porreig intenta jugar una miqueta més ordenat, però... molt ben jugada cap aquí a la banda dreta-esquerra de l'atac del Porreig. Centre. No, i aquesta jugada... entrava el davanter del Porreig, s'ha anat ben justet com no li toca amb el porter. Però el porter espera que els seus jugadors es col·loquin, traurà de porta, com sempre, amb el peu esquerre i molt fort. Bé, sense conseqüències en aquesta vegada, aquesta treta de porta del porter. La defensa del Porreig ha estat molt encertada. La jugada la tenim a l'altra banda del camp. La pilota pel porter Gregori. I van molt forts aquests de Navàs, eh? Van a totes, van a totes, van a totes. Hey!
parao, parao. Arbitre. Rampa, un jugador del Porreig. De totes maneres, el joc és dur, en moments determinats juguen durs. Ara, jo hauria dit que era falta d'un jugador del Navàs, però l'àrbitre no ho ha vist així. Doncs hem d'estar a el que digui l'àrbitre, que per això hi és. L'àrbitre reclama les assistències. El jugador del Porreig de moment no s'incorpora, està a terra. Jo diria que té rampa, li estan estirant la cama. S'incorpora el jugador del Porreig, surt a fora. Treure de banda el Navàs. Un altre jugador del Porreig amb una trompada amb un jugador del Navàs. El jugador ha quedat a terra però s'aixeca i l'àrbitre ja dona entrada amb el jugador que havia sortit del camp per aquesta lesió. O sigui, esperem que hagi sigut una rampa d'aquestes que potser podrà continuar jugant, encara que creiem que no coixeja una miqueta. Falta al revés. L'ambient s'està escalfant i nosaltres ens tenim molt fred, eh, Fabià? Trobarà de porta, com sempre, el porter, de gairebé del punt de l'àrea gran. S'envela fort amb l'esquerra sempre i treu molt fort, però l'ha tallat. Bé, un contratet. Què ha pitat? No entenc. Algú l'ha tocat amb la mà, potser? La falta és ben bé al mig del terreny de joc, o sigui, com si haguéssim de centrar la pilota. Però de totes maneres el Navàs sempre treu amb llarg. Aviam, en aquesta ocasió poder no ho farà. Sí, sí, traurà amb llarg i és una pilota complicada per la defensa del Porreig. Directament a fora, pel fons de... Ha fet falta el jugador del Porreig, que el del Navàs reclamava, i l'àrbit li ha fet cas, perquè segurament que era veritat que era falta. Era el Pons? No. Rivera. El número 8, el jugador del Navàs, el Rivera. Un centro a l'àrea del Porreig que pot ser una mica complicat. Esperem que la cosa se solucioni bé. Treu la falta, molt forta, fora directament, no. Hi ha una altra vegada rampa, el mateix jugador. Aquest jugador l'haurà de canviar. No pot seguir. Ja estan escalfant un altre jugador allà, aquest no pot seguir. Fora directament. Esperem que pugui sortir el jugador del Porreig.
Va l'àrbitre cap allà, prendre-li el número, mai més ben dit. Perquè el jugador del Porreig no pot seguir. Bé, aviam si... unes jugades molt embolicades dintre de l'àrea, però el Navàs se la treu molt bé. De tota manera, la talla molt bé el jugador del Porreig. Pot fer un contraatac maco. Directament a les mans del porter Penya. La jugada aquesta. Ha sortit el... Ha pitat fora de joc l'àrbitre, que no sabem com ho sap, perquè entre la poca llum que hi ha. El Navàs ara es replega cap enrere, i el Porreig insisteix una vegada i una altra. Esperem que algun cop pugui donar resultat la insistència. Bé, la pilota ha sortit fora de banda, favorable al Porreig. Tornarà fora de banda el jugador del Porreig. Farà cap a l'àrea seva. No sé. L'àrbitre ve pita falta, bé, deu haver sigut. Nosaltres des d'aquí on estem situats i es que ho veiem una mica de malament, perquè primera la llum que falta i després estem molt arran de terra. No veiem exactament les faltes, i la va treure com sempre el porter, gairebé quasi del mig del camp, sí, a l'alçada d'uns 30 metres del mig del camp, i aprofiten sempre el porter per treure les faltes, perquè recordem que el Navàs juga amb un jugador menys, que ha sigut expulsat a la primera part per una falta que ha fet amb un jugador del Porreig. L'àrbitre se'n va cap a controlar. Altre jugador del Navàs a terra, ja comença a haver-hi cansament, suposem que és més que no pas. La pilota ha anat a fora de banda, favorable al Navàs, a dintre del camp del Porreig. Bé, sembla ser que la cosa no ha estat res, trobarà el fora de banda el jugador del Navàs. Els jugadors del Porreig també n'hi ha que em sembla que estan cansats, que comencen a baixar mitgetes. Les mans del porter, amb el remat molt suau a les mans del porter. Fan circular molt bé la pilota. Ja li han pres la pilota. Molt bé el porter, el Gregori, amb aquest contraatac del Navàs, amb un xut bastant innocentet, però de totes maneres el Gregori l'ha atrapat molt bé. Bé, ara és un nai venir, un nai venir, suposo que els jugadors s'estan cansant. Esperem que el joc s'assereni una miqueta. El Porreig vol apretar perquè doncs, l'empat, de totes maneres, val més l'empat que no pas quan perdíem. Però... intenten controlar molt la pilota, el Porreig, això ho fan bastant bé, però...
a la web. Un altre canvi amb el Porreig, un altre jugador que em sembla que s'ha cansat, es tira a terra, sembla ser que potser també algun cop també rampa, canviaran el jugador. Traurà davant del Porreig. L'àrbitre està enraonant amb... Suposem que entrenarà amb l'entrenador, li està demanant el... alguna cosa. I el Navàs, bé, l'àrbitre se'n va cap avall, esperant doncs, que tregui davant el jugador del Porreig, i ho farà sobre l'àrea del Navàs. Una altra vegada fora de banda, afavorable al Porreig. Molt bé, molt ben rematada i el porter molt ben col·locat. Una jugada perillosíssima, no ha estat gol per casualitat, però perquè el cop de cap del jugador del Porreig no l'ha desviada, sempre l'ha pentinada i el porter l'ha pogut atrapar molt bé. Molt bé el porter, el Gregori ha estat el cas. La Barça es replega i surt de seguida a defensar. Molt bé aquesta entrega, però no podem veure la jugada. Fora de banda, favorable al Navàs. Adrià. Deixa la pilota, home. Què fa? Què fa? Què sí que som així? Tu no el pots fer, aquí ja es discuteixen. Ja comencen a protestar. Molt ben controlada aquesta pilota, contraatac del Porreig, pot ser bo. Llàstima, s'ha perdut per la ratlla de fons de la banda dreta del porter del Navàs Penya. Traurà de porteria el porter, com sempre, sabem que ho farà fort i arribarà doncs, a travessar la línia del mig del camp, que els jugadors del Navàs ja s'han estirat cap endavant. Ha tocat amb el cap un jugador del Porreig i és au favorable al Navàs. Fora de banda. S'ha diplat l'àrbitre. Molt ben entregat, amb un canvi de joc cap a la banda esquerra de l'atac del Porreig. La pilota torna enrere, torna a construir jugada, la passa cap a la dreta, ara s'intentarà fer jugada per la dreta, però l'ha tallat un jugador del Navàs.
la deixa que surti per la fora de banda, el jugador del Porreig treu el fora de banda ràpidament ja, i la té, la controla ja, molt ben entregada. Jugades embolicades, ha tret la falta ràpida el jugador del Navàs i l'àrbitre ha deixat seguir la jugada i ha sigut una jugada una miqueta complicada pel Porreig. Fora de banda, són contundents al Navàs, eh? O sigui, és... Bon xut des de fora de l'àrea que ha sortit una mica desplaçada per la banda dreta del porter del Navàs, però un xut molt maco a mig altura que si va a porta hauria tingut bastantes complicacions el porter Penya. El joc s'embolica una miqueta, els jugadors estan cansats, hi ha molt xoc, hi ha molt contacte, però de totes maneres suposem que sense mala intenció. Ara hi ha un jugador del Navàs que parla amb l'àrbitre perquè ha tingut alguna jugada una miqueta complicada, però de totes maneres segueix la jugada. El porter traurà de porta. Ho fa fort, com sempre. Xavi, no te la juguin! Una jugada complicada. Tira la pilota a terra el jugador del Navàs. Una altra vegada comença a construir el Porreig des d'aquí. Molt fort cap endavant. El Balmes no l'ha pogut controlar. Sense complicacions, ha resolt molt bé aquest contraatac del Navàs. Una altra vegada hi ha un jugador del Navàs estès a terra, suposo que una miqueta sí que, però em sembla que més aviat és per perdre temps. Mentrestant reposen tots. La pilota estava en poder del Porreig. Aviam, l'àrbitre ha anat a interessar-se pel jugador que està a terra. No s'aixeca, veiem que encara està tombat a terra. Esperem. Hi ha molts jugadors al Navàs i en veig un que està sentat a terra que em sembla que també està cansat. El joc està aturat. Aviam què farà. El jugador que hi havia a terra ha de quedar fora del camp fins que l'àrbit li doni l'hora de poder entrar. L'àrbit porta la pilota cap aquí amb el jugador del Porreig, que li donarà a terra. I sí. Treu. A les mans del porter. Aquestes trompades així ja, això ja és de cansament, suposem. I aquest porter treu molt fort sempre. Falta.
no veiem la jugada, no sé, suposo que ha sortit de banda, però a favor del... Sí, a favor del Navàs. Hi ha jugadors que es porten la mà a la cintura, vol dir que n'hi ha que estan molt cansadets, però de totes maneres tornarà de banda el jugador del Navàs i ho farà molt fort perquè és un fora de banda que pot anar dintre l'àrea, que pot ser com un... Efectivament. La pilota fora directament. Fora, s'ha acabat el partit. Empat a un gol. O sigui que la classificació quedarà igual. De totes maneres, ara últimament els jugadors estaven molt cansats. Veiem un jugador del Navàs encara que estava estirat a terra. Suposo que de cansament. Els jugadors se saluden molt esportivament. Què és el que ha de ser? Quan s'ha acabat el partit, se saluden perquè es coneixen. Són jugadors. Tots dos han jugat. Tots dos equips han jugat molt bé. Han jugat amb força, però han jugat bé. I el resultat ha estat aquest, empat a un gol. Porreig 1, Navàs 1. O sigui que per la classificació continua igual. És el segon partit que empata el Porreig. Se'n havia empatat un i els havia guanyat tots. Ara no n'ha empatat dos. Però ho ha fet amb un gran equip, també, que és el Navàs, que per això va segon classificat. Bé, i nosaltres doncs acabem aquí, veient aquesta esportivitat que tenen els jugadors entre ells, saludant-se i abraçant-se. Això és el més maco que hi ha de l'esport. Han jugat molt fort, però és el que és l'esport. El futbol és això, té jugades dures, però en el fons hi ha esportivitat. Bé, nosaltres donem doncs, per finalitzar aquí aquesta connexió amb el Camp d'Esports de Porreig. Aquest diumenge 23 de gener, festa de la corrida, i aquí hi ha hagut partit de futbol aquí a Porreig entre dos grans equips. I hem de dir que hi ha hagut un gran ambient a les grades. Els seguidors del Navàs encara canten, que tenen el seu equip al davant, i l'estan cantant cançons. Ha fet un bon resultat. Molt bé, doncs tanquem la nostra connexió. El Porreig és campió.